Sortosament hem trobat un dia platòric de sol i, com sempre, amb bona companyia. Per tant, és un dia veritablement per recordar. El vostre pare. Però a vosaltres, Déu, us té comptats cada un dels cabells. De la Federació de Palles de Sant Marí de Barcelona, de Sant Marí. El senyor sí, a vosaltres, amb un als cors. Donem gràcies al senyor. Té que tapar-lo, eh? Evidentment. Ser abanderat de Sant Madí per nosaltres és un orgull, ja que és la primera vegada i és com ser els pregoners d'aquesta festa. Sí, de fet, hem fet l'equivalència com si fóssim els pregoners de la festa major. Llavors, per nosaltres és molt important ara per Sant Madí poder ser els abanderats. I a part, hem pogut fer per primera vegada pujar tota la colla juntes, que no ho havíem fet mai, i hem quedat a les 9 del matí i hem pujat ja tots junts caminant fins aquí.